Els trossos que em van regalar a mi i a retallar papers. Bon Nadal! Merry Christmas! Només dir-vos que en primícia la lletra de la cançó l'han proposat els alumnes de tercer, els nens i nenes. Vam fer un treball, vam fer tres grups i cada grup amb una estrofa. Vam haver de cantar més amb la lletra, amb la música, o sigui que la lletra és inventada per ells. Esperem que us agradi. Bien.